Sí, la Vall de Rials és un espai que està sobretot en terme municipal d'Alella, són unes 200 hectàrees de terreny, però que també es comparteix parcialment amb Teià i amb Masnou. Llavors és una zona que és sobretot agrícola, sobretot les planes més inferiors són agrícoles, que estan ocupades bàsicament per vinya, per horta i també per hort amb hivernacle. També hi ha espais que són erms, que no estan conreats en l'actualitat, i després a les capçaleres, a les parts més altes, que també hi ha més pendent i és més difícil de conrear, doncs també hi ha bosc. Hi ha bosc, bàsicament pineda, pipinyer, on també hi ha algunes alzines. És un espai agrícola que de moment aguanta la pressió urbanística de tot l'entorn del Baix Maresme. Associat a aquest món agrícola, doncs aquí a la Vall de Rials està ple d'elements patrimonials associats a l'activitat agrícola. No? Podem veure algunes barraques de vinya, hi ha també murs de pedra seca, hi ha pous, hi ha registres d'aigua, hi ha mines i conduccions d'aigua. Tot això són elements patrimonials. Com qualsevol vall, doncs, aquí a Rials també hi ha un torrent. No? De fet, la paraula rial ja vol dir torrent. No? Els torrents de la Vall de Rials són bastant densos, tenen vegetació pràcticament a banda i banda en tots els seus trams, menys potser la part més inferior, i els elements com més destacables és que hi ha alzines i roures de grans dimensions, que són arbres molt grans, potser els més grans que hi ha aquí al municipi d'Alella, i després que hi ha mates, alguns arbustos que s'han desenvolupat molt, probablement per la disponibilitat d'aigua que hi ha pel fet d'estar en el torrent. Per exemple, els llentiscles, que són aquests arbustos d'aquí. També hi ha un arbust, l'aloc, que és una planta que és molt interessant perquè indica a nivell de conservació d'hàbitat que la Vall de Rials està en bones condicions de conservació. No? És un arbust que ara mateix no podem veure, o podem veure els troncs perquè no tenen ni fulla ni flor, surten cap a la primavera. La Vall de Rials al final acaba sent un mosaic de diversos ambients que estan tots barrejats i això li dona una riquesa molt important a nivell de fauna i de natura en general. Això tenim espais que són agrícoles en actiu, espais que són erms, espais que són de regadiu, espais que són de secà, vegetació associada als torrents, vegetació de les capçaleres que són més seques o que són espais de bosc, i tot això fa que hi hagi molta riquesa perquè hi ha animals i vegetació que estan associats a aquests ambients que s'alimenten o interactuen amb els altres ambients. Llavors això fa un mosaic que fa un ecosistema molt complex i molt dinàmic i molt ric també.